sí, ara estava aquí que tenia una xuleta de la primera, però bueno, ja està. Vale, ja està. Molt bé. Des dels mitjans comunitaris, el tercer sector, organitzacions de periodistes com el Sindicat de Periodistes i també la xarxa ciutadana pel dret a la informació, es reclama que un 33% de les llicències de l'espectre radioelèctric de l'estat espanyol es destinin als mitjans comunitaris, no? Per què aquesta xifra? Què s'ha aconseguit en aquest àmbit, en aquesta reivindicació? La xifra del 33% va sortir de reconèixer el que nosaltres anomenem com els mitjans de comunicació comunitaris, com un tercer sector, en el sentit de no només existeix, per una banda, la pota del sector públic, no? El públic institucional, ni tampoc després aquesta es complementa amb el sector que podríem dir, no? Privat, comercial, i semblava que aquí tota la dinàmica de competència i de contrapès ja estava feta, no? Llavors, a principis dels 2000, finals dels 90, s'estructura, no vol dir que els mitjans comunitaris sorgeixin llavors, però s'estructura com un discurs per visibilitzar que no n'hi ha prou amb aquesta balança a dues bandes, perquè a més és una balança que moltes vegades és molt perniciosa, perquè està una mica en les mateixes mans o en mans molt similars, i llavors es visibilitza que hi ha un sector de mitjans de comunicació que pertanyen d'arrel, de socarrel, a la societat civil, a la gent organitzada, a plataformes, a entitats que es munten entre persones que volen fer comunicació, que serien aquests mitjans comunitaris lliures, alternatius. I llavors la manera de veure, de fer visible això, és dir que volem ser la tercera pota, el tercer sector, i per tant, si l'espectre radioelèctric és el 100%, què estem demanant? Doncs una tercera part. No? El que seria més just és que hi hagués tres parts idèntiques. Què s'aconsegueix d'això? Què arribem a aconseguir? Ben poc. A Catalunya, res. A l'estat espanyol, tampoc, perquè, de fet, ja en parlarem després, no? Hi ha un cap aquí, cap allà, qui otorga i adjudica freqüències. En països d'Amèrica Llatina sí que es va haver-hi uns anys, que van ser just aquests primers anys dels 2000, o a partir del 2005, que va començar a Venezuela, en què es van començar a fer unes legislacions en què eren bastant generoses amb els mitjans comunitaris, generoses amb el que estàvem acostumades a que passés, no? I llavors, l'únic país, s'hi va començar a Venezuela, després va venir Equador, després va venir l'Uruguai i després va venir Argentina, i on es va plasmar aquest 33%, d'alguna manera, va ser en l'última legislació que va arribar, que va ser l'Argentina. I això, diguéssim, era abans de l'època Macri, per entendre'ns, per situar-ho una mica en el temps, i clar, va ser com un gran moment, no?, de dir, ara sí que és el moment de fer aquest contrapès. Què va passar? Una mica el mateix que ha passat aquí a l'estat espanyol, que en la llei general es va contemplar, però després no va haver-hi desplegament normatiu perquè això es fos efectiu. I per què no acaben havent-hi aquests desplegaments normatius? Perquè el que passa és que sol estar molt dominat, diguéssim, els grups d'interès estan molt dominats tant per una banda pel sector públic institucional, que no vol perdre pes i sap que l'està perdent, per exemple, amb internet, no? Ja des de fa anys, i per altra banda amb el sector privat comercial, que ells el que volen és actuar en monopoli, no? I ja s'espavilen després per darrere per ser poques empreses que tenen molts canals de comunicació i que tenen noms diferents però que pertanyen a molt poques mans. I és per això, diguéssim, la impossibilitat de crear aquest espai és per la por que hi ha, bàsicament, per part diguéssim, del que serien tant els estats o els governs com també les grans corporacions, de donar veu a la ciutadania, i veu amb autoritat i responsabilitat pròpia. Has parlat sobretot de Llatinoamèrica, però aquí a Europa el Comitè de Drets Humans de Nacions Unides ha demanat explicacions al govern espanyol perquè, tot i que la Llei General de Comunicació Audiovisual reconeix l'existència d'aquests mitjans comunitaris, el fet que no s'hagi regulat, no?, i el sistema d'atorgament de llicències i també de finançament us perjudica, no?, als mitjans comunitaris. Pots explicar una mica què significa pel dret a la informació aquesta situació, diguem-ne, de precarietat i il·legalitat dels mitjans comunitaris? El que podríem dir és que
estàvem als anys 80 i 90, estàvem en una situació alegal, no? Sobretot aquí a Espanya, però també en altres països com França, Regne Unit. Alemanya és una mica una excepció, dic una mica els grans. Itàlia també estaven en una situació de legalitat amb més o menys permissions, no? O més garanties, però ara hem passat en els anys 2000, no? Si féssim la dècada de 80-90 i aquesta vintena d'anys que portem dels 2000, hem passat a estar al llim. No? Ara som, és a dir, hi ha un reconeixement legal, és un reconeixement de declaració d'intencions, que sobretot es va dur a terme perquè la Unió Europea, doncs, entre 2008 i 2009 va fer declaracions recomanant als estats que tinguessin en compte aquesta titularitat comunitària dels mitjans públics i que eren necessaris per articular la societat, però quan dic que ens hem quedat en el llim i per entendre aquesta demanda de Nacions Unides cap al govern espanyol, vol dir que sí que s'ha fet una part grossa de la feina, que les grans lleis generals de l'audiovisual han reconegut aquest sector, per tant, ja no patim d'estar en l'ostracisme total, però no ens han permès tenir regulacions o no s'han atrevit a consensuar amb nosaltres normatives que permetin un desplegament d'aquests mitjans de comunicació comunitaris. És a dir, que ens otorguin drets. És a dir, hi ha un dret a l'existència, però no hi ha un dret a la persistència, no? Podríem dir. És com una mica confosa la cosa, no? És a dir, no us tanquem, abans, als 80 i als 90 us tancàvem, i ara no us tanquem, us permetem, però tampoc us ajudem a desplegar-vos. Després, de fet, què passa? Que hi ha situacions com la de l'estat espanyol, que és molt... Podríem dir que és un conte de mai acabar, perquè, per exemple, a l'hora d'atorgar llicències, això correspon a les comunitats autònomes, la distribució de llicències i quines haurien d'anar per mitjans comunitaris. Però, d'altra banda, el pla de freqüències és del govern central. Llavors, estan sempre amb un toma i daca, que algunes de les persones que hem anat observant això al llarg dels anys li diem com una taula de tenis taula, no? De ping-pong, d'allò. Quan jo tinc freqüències, les poso a l'abast, però llavors en aquell moment les comunitats autònomes no estan preparades, o la comunitat autònoma X, parlem de Catalunya, no està preparada perquè part d'aquestes freqüències puguin anar a mitjans comunitaris, sinó que es dediquen, per exemple, a donar-les a mitjans locals, que és el que va passar, per exemple, amb la regulació de la TDT local entre el 2005 i el 2006. En aquell moment, la Generalitat de Catalunya no estava preparada per fer una distribució on tingués en compte la particularitat comunitària. Llavors, sempre, tot i a més de que és un tema que és molt lent, sempre passa que quan hi ha un pla de freqüències estatal no hi ha una disponibilitat de la comunitat autònoma a regular o a donar freqüències específiques als comunitaris. I, per exemple, el cas de ràdios és el mateix. Jo conec potser més el de televisions i el que passa és que les televisions que tenim aquí no tenen freqüència atorgada, però les ràdios porten 25 i 30 anys esperant una freqüència, com és el cas de Ràdio Contrabanda. Sí, bueno, Ràdio Contrabanda, tu parlaves del dret a l'existència d'aquella manera, perquè Ràdio Contrabanda porta 30 anys i ara els han tret la freqüència d'FM, perquè estaven compartint-la amb el que anomenen ràdios pirates. Perquè, clar, com no tenen assignada una freqüència, s'han de connectar a la mateixa antena que es connecten. Pots explicar-ho, això? Clar, aquí, ara, el que hi torna a haver-hi ara, això ha passat durant molts anys, és a dir, ara és un altre moment en què passa això. Hem de pensar que l'espectre radioelèctric és finit i cada vegada està més ocupat per usos que són comercials. Aquest és el primer punt de partida. Que cada vegada hi ha més usos comercials, començant per la telefonia, internet, ara el desplegament del 5G, que no sabem ni on ens portarà ni per què servirà. Podem intuir-ho, que per controlar-nos més. Llavors, hi ha tota una sèrie de necessitats de l'espai radioelèctric. Aquest ara ja no només està ocupat pels mitjans de comunicació, diguéssim, de radiodifusió, com era abans, sinó que cada vegada hi ha més serveis que necessiten. També n'hi ha una part que és per usos militars, no? I els militars necessiten aquella part. Llavors,
molts espais que estaven buits, no?, d'alguna manera, i que havien utilitzat tant els mitjans comunitaris que els ocupaven, com també aquestes anomenades radiopirates, això cada vegada es va estratant més. Llavors, uns acords a què es van arribar, que són acords tàcits, era, mira, jo aprofito aquesta freqüència d'aquí fins aquí, no?, i aquesta altra la pots aprofitar tu d'aquí fins allà. I no ens molestem. Però, clar, quan això cada vegada es fa més petit i s'estreta més, és més difícil que aquests acords tàcits, que li dic jo, se sostinguin en el temps. I, bàsicament, el conflicte el podem veure com un conflicte entre ràdio contrabanda i la ràdio pirata X o la ràdio pirata, però en el fons és un conflicte de manca de, diguéssim, de manca d'atreviment per part dels organismes responsables públics de repartir les freqüències d'una manera el més, podríem dir, el més sostenible possible i contemplant totes les tipologies de mitjans de comunicació, tant ràdios com televisions. Va, estaves parlant precisament d'això, no? De com es reparteix el pastís, no?, de l'espectre de radioelèctric. Et preguntava que estaves parlant de com es reparteix una mica el pastís de l'espectre radioelèctric, no? I hi ha algunes entitats socials, entre les que esteu els mitjans comunitaris, que proposen considerar aquest espectre radioelèctric com un bé comú, no? A partir d'aquesta visió que explicaves abans, de concebre els mitjans comunitaris com un tercer sector. Quina influència tenen aquestes visions en el dret a la informació, en el dret a la informació del que el principal titular és la ciutadania, la societat civil, no? Exacte. Quina visió tenen quina influència tenen aquestes visions i quina funció compleixen els mitjans a l'hora de garantir aquest dret? D'una banda, el que sí que penso que s'ha treballat molt en aquests 20 anys és la consciència social de que el dret a la informació i a la comunicació és un dret que tenim per ser, que és adquirit pel fet d'existir, de ser ciutadania, de relacionar-nos, de tenir necessitat d'explicar-nos històries les unes a les altres, d'informar-nos des del nostre punt de vista, que no necessitem només passar pels sedars, no?, del que marquen els mitjans que venen des de dalt, tant els públics institucionals com els privats comercials. D'una banda, això és un treball que s'ha fet. El que passa que potser de manera una mica desarticulada, encara és d'aquelles coses, i també el que ha passat és que s'ha fet en un moment que han eclosionat molt el que serien les xarxes socials, internet en concret. Llavors, la ciutadania penso que no té una consciència clara de que els mitjans de comunicació que li arriben a casa seva, en un tant per cent, s'haurien d'acabar substituint per uns mitjans de comunicació o d'una altra titularitat possible. I això és una cosa que no hem aconseguit tampoc les organitzacions de base explicar molt bé a la ciutadania, de dir-li, en vez de que t'entri 3 tipus de televisions públiques, com ens entren a Catalunya, que és per part de tots els governs, que el govern central, el govern autonòmic, el govern local, fins i tot de vegades les diputacions s'han plantejat tenir mitjans de comunicació. Doncs tenim tot aquest vessant. I llavors i després una suposada competència entre televisions o ràdios comercials que ja et dic que pertanyen a les mateixes mans. Llavors ens falta acabar d'explicar aquesta realitat de que és necessari que entrin altres visions per part dels dispositius de televisió o també amb igualtat. Llavors falta això i després també el que passa és que una mica els mitjans comunitaris ens hem quedat... Jo crec que això va ser molt a partir del 15M, van passar moltes coses que no les hem analitzat del tot bé, però va haver-hi com una eclosió de mitjans molt petits, diguéssim, de micromitjans, per dir-ho d'alguna manera. Això ja es parlava, per exemple, a països com a Bolívia, de micromèdia i tal, que van desplaçar com uns mitjans comunitaris que eren amb una estructura més tradicional, de mitjà que necessita més pressupost, més estructura, més gent, i parlo de ràdios, també no només de televisions. I llavors això ha fet que algunes televisions, com per exemple el cas de la Tele.cat,
que després es va reconvertir en la Mosca TV, que tenien com una pretensió de ser una televisió de referència dels moviments socials, s'empetitissin després del 15M i de tot, no? Del 2011, 2012, 2013, i acabessin sent espais molt més residuals i que, bueno, que fan la seva funció, no? Però que ja no s'articulen com amb la necessitat de representar a molts moviments socials i d'aglutinar a molta gent. Llavors, jo crec que portem uns 5 anys, més o menys, que estem en un moment en què totes les passes que s'han aconseguit amb el dret a la informació i a la comunicació no troben encara la resposta de quin tipus de mitjans i quins tipus d'organització poden gestionar aquest dret. I estem aquí amb un entrebanc. Ara hi ha un intent amb la Veïnal TV a Barcelona, amb part de suport institucional, diguéssim, amb part dintre del programa Cultura Viva, però amb autonomia també de gestió i sobretot de línia editorial. Però bueno, també la Veïnal va començar a caminar el 2019, després el 2020, quan havia de començar a estar als barris, vam tenir el confinament, vull dir que és una mica... I ara podríem dir que ara s'està explorant un naixement que seria una mica paral·lel al de les televisions de districte, que tampoc em voldria oblidar, a la ciutat de Barcelona, i que hauria d'algun moment articular-se de forma complementària. I ara el que s'està intentant és articular grups a Poble Sec i a Sant Andreu per barris, no tant per districtes, perquè la gent que fa coses es pugui trobar i pugui consensuar quin tipus de creacions fer conjuntament. Llavors, jo crec que estem en un canvi de paradigma i de model que és difícil d'explicar ara. Trobo que ho has explicat molt bé. A mi m'ha donat una idea molt extensa. Alhora, has parlat del suport municipal, no? Això té a veure també amb el finançament, no? L'any 2013, el grup del nivell sobre pluralisme i llibertat d'informació de la Unió Europea va recomanar donar finançament estatal als mitjans que són essencials pel pluralisme, però no són viables comercialment, no? És el cas dels mitjans comunitaris. Però la llei de l'audiovisual, en canvi, condemna els mitjans comunitaris a ser residuals, no? Perquè limita a un màxim de 50.000 euros el pressupost per les ràdios i de 100.000 a les televisions, no? És a dir, potser té a veure una mica amb el que estàvem comentant, el que estaves comentant tu, no? De l'empetitiment d'aquests mitjans ha tingut a veure amb això o no? O com funciona el tema del finançament? Podríem dir que la llei el que fa és que ja és una llosa sobre les pretensions d'alguns mitjans de poder tenir el finançament que aconsegueixin tenir. Llavors ja la llei t'ho posa com per dalt, no, tu no pots créixer més de tal i tu no pots créixer més de qual. Hi ha una banda que sí, però com que tampoc s'ha desplegat normativament aquesta llei, és a dir, no hi ha un decret que digui quan s'aconsegueix aquest finançament o com pots optar-hi o de quina manera, ni s'han fet convocatòries ni res, està allà. I jo diria que el que realment ha passat és una cosa més estructural i més de canvi una mica de realitats. Ara no sé si, això és una mica agosarat dir-ho ara, però no sé si un projecte com el que vam crear a principis del 2000, que era la tele.cat, amb la idea d'Ocupem les Zones, que vam recollir 300 i pico de cartes que vam depositar en el CAC dient, mira, totes aquestes entitats socials volem compartir un canal de televisió. No sé si això, en el moment que estem ara, ha quedat una mica apartat i ara tindríem una altra manera d'estructuració més, diguéssim, més per zones, potser, més per articular grups i que aquests grups en el territori s'entenguin, però que no tant des d'organitzacions i plataformes que facin el seu propi mitjà. Jo crec que aquí hi ha les dues coses que passen. De tota manera, sí que s'ha d'explicar molt bé a les institucions que un finançament de 100.000 euros per una televisió comunitària és ridícul i que un finançament de 50.000 euros per una ràdio comunitària és ridícul. Si està en un poble petit, però en una ciutat com Barcelona o en una ciutat com Badalona, a més, que és tremendament injust, perquè llavors fas una comparació amb el finançament d'una televisió local, com per exemple BTV, que ara es parla de que sigui metropolitana fins i tot,
I clar, dius, amb BTV se'n fan 10 de televisions comunitàries. Llavors, només en volem una, saps? Que tenen uns finançaments molt i molt inflats. Llavors, vull dir, no en fem una de 100.000, en fem una que estigui una mica bé. Nosaltres hem calculat amb la veïnal que, per exemple, per una ciutat com Barcelona, amb 500.000 euros es podria començar a fer alguna cosa que tingués cara i ulls i que estigués una mica arrelat en el territori. I no vull dir que amb això siguin que hagin de venir tots de fons municipals. La idea seria que hi hagi com diferents fonts de finançament que cofinancin, perquè aquesta també és l'altra cosa important. El més important és que no tinguis una sola línia de finançament, sinó que te'n vingui per part de la ciutadania, que te'n vingui per part del govern central, perquè és obligatori pel govern central, que te'n vingui per part de la Generalitat perquè hi ha una convocatòria, que te'n vingui per part del govern municipal perquè estàs fent un servei a la ciutat i que després puguis anar fent projectes. Una altra cosa que també estem muntant amb la Bienal i també ens va desmuntar la pandèmia va ser intentar, com a veïnal, produir un programa específic de televisió comunitària per BTV. Això és una experiència que té un precedent a Uruguai d'un grup molt interessant, que després s'ha anat desmuntant, però que va estar actiu durant 15 anys, entre principis del 2000 i ara fa pocs anys, que es deia el Árbol TV, participativa, i ells van arribar a un acord amb una televisió local de Montevideo, que es deia TV Ciutat, i llavors feien un programa comunitari de televisió comunitària i, de fet, TV Ciutat de Montevideo el que feia era finançar-los aquest programa, perquè era un programa més que entrava a la graella. Llavors, fantàsticament, que vull dir que hi ha maneres de finançament. Imagina't que Televisió Espanyola o TV3 ens financés un programa, doncs també seria una manera. Això també ho portem reclamant anys i panys, no? Potser algú que no conegui el treball dels mitjans comunitaris li costa entendre quina funció compleixen aquests mitjans a l'hora de garantir el dret a la informació de tota la ciutadania. Podries explicar-ho? I també com aconseguir una regulació que reconegui la presència d'aquests mitjans i també l'estatus de la gent que fa de periodistes a aquests mitjans comunitaris, perquè potser hi ha gent que ho desconeix, no? Mira, comencem per la funció. La funció que fan els mitjans comunitaris i que no poden fer la resta és una funció que jo li diria com més de mediació i facilitació. És a dir, nosaltres, quan treballem la comunicació de forma comunitària, el que estem fent és no posar-nos en un rol, diguéssim, de professional que produeix una informació i l'envia, sinó d'un professional que acompanya processos i dinàmiques en què la societat, dintre de les seves possibilitats de participació que té, en horaris de cap de setmana, de vespres, els infants a les escoles, els joves als instituts, puguin crear els seus propis continguts i puguin canalitzar les seves visions sobre la realitat. I això pot ser en format de ficció, en format de documental, en format de programa de ràdio, de la manera que ens puguem imaginar. Llavors, la diferència també, una altra manera, és que hi hagi societat que està mobilitzada i que diu jo vaig a fer el meu programa de ràdio, que seria una mica el funcionament de Ràdio Contrabanda i que és com molt personal, que hi ha persones que tenen el seu programa de ràdio. Jo necessito poder tenir el meu programa de ràdio. Llavors, no cal que siguis professional sinó que el que fas és trobar una canalització. Llavors, per què és tan important això? Doncs perquè aquestes visions són visions totalment necessàries i complementàries a totes les altres que produeixen els professionals que treballen pels mitjans públics o pels mitjans comercials. De vegades se'ns ha vist com una competència i no ho som. És a dir, tot s'enriqueix, tot el flux informatiu, per alguna manera, i tot el flux creatiu també s'enriqueix quan hi ha agents que treballem des de diferents punts de vista. Això seria el més important. Com podem fer que això se sostingui en el temps, que realment hi hagi un reconeixement dels mitjans comunitaris i d'aquest rol que juguem? Ens va semblar, el 2008 i 2009, que realment tot allò que havia dit el Parlament Europeu i que havia assumit d'alguna manera la Comissió Europea era la panacea i ens ho aconseguiria i a través d'aquí arribaríem als estats. Jo ara no n'estic tan segura
I també penso que hem de tenir molta cautela de com ens arriba l'acompanyament des dels governs de torn, perquè també pot haver-hi, de fet ha passat a Amèrica Llatina, amb aquestes legislacions tan avançades que t'he explicat de principis dels 2000, també va haver-hi una desnaturalització i utilització dels mitjans comunitaris perquè eren països amb uns sectors públics molt febles i molt empobrits i llavors van canalitzar els mitjans comunitaris com una manera de jo els financio, són comunitaris, però diuen el que jo vull que diguin. Un exemple clar és Venezuela. No té res a veure els mitjans comunitaris de l'època del Chávez i del principi amb els que hi ha hagut ara a l'època de Maduro, que és de les més clares. Però Equador, 3/4 del mateix. Vull dir, llavors, de fet, com que és tan sensible el tema de la comunicació, és molt fàcil que ens utilitzin. Llavors, jo crec que ens hem de procurar, sobretot, d'aprenentatges de tot el camí recorregut, de fer-nos grans o fer-nos estables, no vulgui dir fer-nos dependents. Llavors, aquí necessitem molt activar la societat i que la societat entengui que fent comunicació tindrà una vivència més plena del seu fer barri, ser ciutadania, conviure, entendre'ns de manera intercultural, respectant a l'altre. Tot això té a veure amb fer comunicació comunitària. I també hi ha un codi deontològic, no? De quina manera? Hi ha un codi deontològic en l'exercici del periodisme en general, però de quina manera es garanteix el compliment d'aquest codi des dels mitjans comunitaris? Aquí, per exemple, la primera cosa que costa molt d'entendre, sobretot els poders, és que la línia editorial d'un mitjà comunitari és molt distribuïda. És a dir, no correspon a una persona que té un càrrec i que coordina i que determina, sinó que és distribuïda en una xarxa d'organitzacions, les que estan adscrites en aquell mitjà, però també de persones, no? Aquí, per exemple, a Alemanya, que abans t'he dit un apunt que era un cas una mica diferent, ells van copiar als anys 80 un model que venia dels Estats Units, que era l'Open Channel, ells li diuen Offener Canal, i que està tant en ràdio com en televisions. I jo crec que d'aquest model, de fet, nosaltres els vam convidar a la inauguració de la Veïnal, hi ha molt a aprendre, perquè com a mínim és un model que té molt de respecte per aquesta línia editorial distribuïda, que li dic jo, no? És a dir, que la responsabilitat no pertany a una sola persona. Per exemple, la directora d'aquest canal, o director del Offener Canal X de Magdeburg, per exemple, que és amb el que nosaltres treballem més, ella no és responsable dels continguts, sinó que ho són tot el conjunt d'organitzacions que van produint cada un dels programes que entren en relació amb el canal. Llavors, això és molt interessant i crec que d'aquí és d'on hauria de sortir un codi deontològic que, de fet, sí que ens l'hem fet, que és dir, podria entrar tot mentre no sigui que estàs atemptant a la llibertat de les altres persones, mentre no estàs fent proselitisme de l'odi, de la islamofòbia, del nazisme, de no sé què, i llavors mentre sigui, és a dir, que no hi hagi un enfrontament constant, sinó que pot haver-hi diversitat d'opinions, però sempre buscant la comprensió de l'altre, no? Que no pot ser que tu tinguis un mitjà de comunicació on hi ha diferents veus i que un serveixi per destruir l'altre, que també podria ser, però no hauria de ser això. És a dir, el mitjà comunitari hauria de treballar perquè fos un espai de trobada entre diferents visions de la societat. I aquesta és la gràcia. Aquesta és la gràcia de construir-nos com a tal. I clar, i també és la dificultat, no? És molt difícil, perquè com es fa això, no? Si constantment tenim visions diferents de lo que volem fer i com ho volem fer. Has parlat de la funció de facilitació i de dinamització que fan els mitjans comunitaris, però alhora també tenen un rol d'alfabetització mediàtica, no? Ara estaves parlant dels discursos d'odi. Quin rol pot tenir aquest sector, aquest tercer sector de la comunicació a l'hora d'alfabetitzar la ciutadania a nivell mediàtic en un context on proliferen els discursos d'odi, les fake news? Bueno, aquest és un tema ara una mica delicat. Jo diria que
si es treballa la comunicació de manera que durant el procés creatiu o d'elaboració o de cerca de consens o de diàleg, no? De creació d'un contingut, si es treballa des d'una perspectiva doncs, de respectar l'altre, de que surtin totes les opinions i es cuida aquest procés, no? Des d'aquesta facilitació i aquest treball de mediació, és molt difícil, molt i molt difícil, que acabin sortint discursos d'odi. Per tant, la funció que podem tenir els mitjans comunitaris és dir, no calen aquests discursos, no calen perquè quan la societat es troba i parla és capaç de variar i renivellar les seves visions, no? Perquè jo puc arribar, per exemple, nosaltres vam tenir una experiència l'any 2001, parlo de molt de temps, com a Teleduca, no? Tenir una experiència que vam anar a un barri, a Trinitat Vella, on hi havia un discurs d'odi terrible, s'havien creat diguéssim, com una mena de policia ciutadana, no? Que sortia al carrer perquè estaven en desacord en que Trinitat Vella, cada vegada s'estava omplenant més de persones de tots els orígens i ells se sentien com envaïts, no? Doncs vam sortir amb una colla de joves a parlar amb els nois, noies, persones de diferents edats que estaven escollint Trinitat Vella perquè estaven sent expulsades la majoria del centre de la ciutat per la gentrificació i anaven a buscar un habitatge més barat i van donar-se compte que parlant no eren persones ni que els volguessin envair, sinó que buscaven el mateix que havien buscat les seves famílies uns anys enrere, no? Que moltes d'elles havien vingut del sud d'Espanya i havien arribat a Trinitat Vella i també s'havien trobat en un barri per fer. Doncs és molt difícil, molt, molt, que després d'un treball de comunicació comunitari tu et quedis amb la conclusió que el meu discurs ha de ser atacar l'altre. Jo crec que amb això ho tenim tot guanyat. Per tant, i anant amb el de les fake news i tot això, ara sí que hi ha un discurs institucional molt complex i molt difícil, que és tot això de les verificadors i les... que això és un perill molt gran per la comunicació comunitària, perquè, de fet, si ens estem creient que hi ha notícies o informacions que són falses perquè no estan verificades per unes entitats que tenen els seus interessos també, perquè els verificadors no són tampoc entitats que venen del cel i angelicals i que no depenen de ningú, no? Doncs tot el tema aquest d'abordar-ho com si els mitjans comunitaris podrien suposar una eina o no, per fer colar fake news, podria ser també un terreny una mica relliscós en el qual hem de veure com ens movem. És molt nou, això, però jo penso que, per exemple, organismes com el Consell de l'Audiovisual de Catalunya està fent una lectura molt esbiaixada del que són les fake news, del que seria tot el tema de la lluita cap a la desinformació, perquè el que estan dient és que només podem creure'ns la informació oficial. Llavors, la informació oficial ja sabem quina és, i més en el context aquest que vivim actualment. És una informació també molt interessada. Llavors, és molt complicat i se'ns podria tatxar en els mitjans comunitaris de que no passem els sedassos i que fem desinformació. Em preocupa una mica aquest tema. Estàs parlant també el rol que té la informació en un sistema democràtic, no? Una mica. O sigui, l'any 2013, el grup del nivell sobre pluralisme i llibertat d'informació de la Unió Europea va proposar introduir a les escoles el tema de, començant per l'educació secundària, el coneixement dels mitjans de comunicació i el rol que aquests tenen als sistemes democràtics. Creus que això s'ha complert? Quines limitacions, fites, límits hi ha en aquest àmbit, breument? Em sap greu, però amb això no sóc gaire optimista, jo. Jo no sóc gaire partidària ni de l'alfabetització mediàtica, ni de l'educació mediàtica, ni d'introduir a les escoles així, a bocajarro, no? La comprensió de com són els mitjans de comunicació en el moment actual, per aquest perill que crec que es pot entendre malament.
És a dir, el que és molt important que es treballi en els centres educatius i a les escoles és que es treballi també amb eines dels mitjans de comunicació. És a dir, que hi hagi un treball, diguéssim, que estigui també sostingut amb creació de continguts doncs, audiovisuals, radiofònics, no? En premsa, amb internet, no? Que hi hagi com aquesta elaboració. Que, a més, quan es fan aquest tipus de treballs creatius, és veritat que nosaltres, per exemple, jo fa 25 anys que treballo amb això, i és molt fàcil que hi hagi en aquesta experiència, en aquest fer, hi ha molts aprenentatges que sorgeixen per part dels nois i les noies, dels nens i les nenes. Ah, jo em pensava que, i ara veig que. Ostres, i així la tele quan fa això, per què ho fa? Ah, i la ràdio tal. Llavors, també és important, i això, per exemple, hi ha companys que ho fan més, com per exemple la gent del Parlante, que hi hagi com un discurs de construir els relats dels mitjans de comunicació, no? I que s'entengui per què són com són i com els podem canviar. Vale? Per exemple, ells ho han fet molt amb temes de migracions, amb temes de gènere, no? Han portat els relats que hi ha a les televisions a l'aula i allà els han de construir. Això també em sembla molt interessant. Per exemple, sé que el Col·legi de Periodistes també ha anat a fer un projecte d'anar a les escoles a explicar com és la seva funció. Això em sembla molt bé. Però el que em sembla perillós és que darrere d'això hi pugui haver-hi una única manera de comprendre la comunicació. I aquí em refereixo a tot el ventall de mitjans de comunicació i que aquesta sigui excessivament oficialista i al servei de les grans corporacions. Doncs moltíssimes gràcies, Carme. Ho deixem aquí. Perfecte.